L'Ajuntament de Terrassa desestima el recurs administratiu interposat per mina contra la pròrroga forçosa de la prestació del servei fins al juny del 2017. Aquest dilluns els tècnics han exposat als grups municipals les raons aduïdes per la companyia i els arguments que el consistori exposa per rebutjar-les. La imatge de la Masia Freixa és la que millor identifica Terrassa en la projecció exterior. Conscient del potencial turístic de l'edifici Lluís Montconill, l'Ajuntament de Terrassa hi farà les intervencions que calgui per conservar-lo en bon estat. Aquesta mateixa setmana ha començat una rehabilitació íntegra de la coberta. Si tot va bé, per la fira modernista, la Masia Freixa ja lluirà el nou aspecte. La programació musical de la Festa Major és reconeguda pels Premis Arc. El gruix de la indústria musical del directe s'ha reunit a Barcelona en una de les cites més importants del calendari musical del país. Els Premis Arc també han distingit Love of Lesbian, Els Catarres, Sopa de Cabra i Manel. Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ha desestimat el recurs eh, contra la pròrroga presentada per la companyia Mina Pública d'Aigües de Terrassa. La votació definitiva es farà en un ple extraordinari aquest dijous, primer de desembre. La batalla judicial es preveu que continuï amb un nou recurs de mina, aquest cop un contenciós administratiu que podria presentar en breu. L'Ajuntament desestima el recurs administratiu interposat per Mina contra la pròrroga forçosa de la prestació del servei fins al juny del 2017. Aquest dilluns, els tècnics han exposat als grups municipals les raons adduïdes per la companyia i els arguments que el consistori exposa per rebutjar-les. Ho han fet en una comissió informativa de territori i sostenibilitat que ha servit per elevar aquesta qüestió a un ple extraordinari que es celebrarà aquest dijous i on es votarà de manera definitiva la desestimació. Un dels arguments de Mina per rebutjar la pròrroga és que entre l'aprovació inicial de l'expedient fet al juny i la notificació a l'empresa efectuada el 5 d'octubre passen més de tres mesos. La llei diu que si la decisió és desfavorable al contractista, passat aquest temps caduca. Des de l'Ajuntament no es considera que la pròrroga del contracte, encara que amb unes noves condicions, perjudiqui a Mina perquè durant aquests sis mesos podrà continuar tenint beneficis empresarials i perquè per davant d'això hi ha l'interès general. D'altra banda, el consistori també haurà d'aprovar al ple la reversió definitiva dels béns a l'Ajuntament, que també ha estat qüestionada àmpliament per Mina. Un dels béns que l'empresa no considera revertibles és el laboratori, perquè també l'utilitza per a anàlisis privats i per a altres municipis que dona servei. L'Ajuntament el que requereix són els aparells, no l'edifici, i argumenta al seu favor que el laboratori es va crear a partir de la concessió pública. Els tècnics municipals, en el partit que mina, ho està impugnant gairebé tot, i que la batalla judicial s'espera que segueixi els propers mesos. En aquest sentit, l'Ajuntament contempla una partida de 200.000 euros en els pròxims pressupostos per al procés de l'aigua. D'aquests, 150.000 són per fer front a costos judicials. Els grups municipals, per la seva banda, han mostrat la seva preocupació per l'escenari que s'obriria per un eventual recurs de la pròrroga al contenciós administratiu per part de Mina, que s'espera imminent. En cas que fos així, l'empresa podria demanar la suspensió cautelar de la pròrroga a l'espera de la sentència, que podria no arribar fins al cap d'uns dos anys. Canviem de tema, l'emblemàtica edifici de la Masia Freixa, el parc de Sant Jordi de Terrassa, recuperarà el seu aspecte original, el d'ara fa 100 anys. L'Ajuntament hi farà les intervencions que calgui per conservar-lo en bon estat, conscient del potencial turístic de l'edifici, obra de l'arquitecte Lluís Monconill. La imatge de la Masia Freixa és la que millor identifica Terrassa en la projecció exterior. Conscient del potencial turístic de l'edifici de Lluís Monconill, l'Ajuntament hi farà les intervencions que calgui per conservar-lo en bon estat. Per això aquesta mateixa setmana comença una rehabilitació íntegra de la coberta, d'una banda per solucionar les filtracions d'aigua cap a l'interior de l'edifici, de l'altra per recuperar l'aspecte i el color original de la coberta, el blanc trencat, davant del gris fosc actual. La intervenció, doncs, canviarà notablement la imatge de la masia. La darrera rehabilitació de la coberta es va fer fa 33 anys. La idea és arrencar la capa, aquesta capa d'un centímetre aproximadament, que incorpora aquest morter on després s'hi incorporen els vidres, arrencar-la tota, deixar la coberta despullada, o sigui, deixar l'estructura a la volta catalana, eh, que com tots sabeu està feta de diferents capes de mou pla, deixar-la ben, ben neta, ben despullada, ben, ben, ben repassada d'irregularitats, per després poder tornar a aplicar la nova, la nova coberta, la nova capa. A sobre de la volta catalana de maó ceràmic de l'edifici s'aplicarà una capa impermeabilitzadora, una primera capa fina de morter, una malla per evitar fissures i una segona capa més gruixuda de morter blanc a base de resines i amb vidres trencats. Les obres, que costaran 220.000 euros, duraran 5 mesos. Si tot va bé per la fira modernista, la masia ja lluirà el nou aspecte. Paral·lelament, l'Ajuntament destinarà 70.000 euros a la millora paisatgística dels jardins de la masia molt afectats per les ventades de fa dos anys. Abans d'acabar l'any s'hauran plantat 80 arbres i recuperat el passeig del Xiprés. Els tres que hi havia a tocar de l'era no es replantaran per guanyar visibilitat a l'espai. El Pla de Dinamització del Patrimoni Cultural preveu convertir a llarg termini la Masia Freixa en centre d'interpretació del modernisme industrial. La museïtzació obligarà més endavant a traslladar l'oficina de turisme a la Casa Bauman i la sindicatura de greuges a un altre equipament municipal encara per determinar. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Sàmper, ha rebut aquest matí una delegació formada per alcaldes i empresaris peruans que volen conèixer experiències de promoció empresarial del municipi. La recepció s'ha fet al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa. Aquesta acció s'estableix com a continuïtat d'un projecte de col·laboració sol·licitat per l'entitat Unió Cultural Latinoamericana de Terrassa i finançat per la Diputació de Barcelona. Al llarg del matí, la delegació ha visitat el viver de serveis de foment de Terrassa, el viver industrial del polígon de Camparellada i el quadrant punt zero. En esta parte de la izquierda, sin otras cosas, ¿no? pero lo que sería clásicamente... Entendido. Era una población de 15.000 habitantes... Eh... No em posis barreres, no et posis barreres. És el lema triat per commemorar la nostra ciutat el 3 de desembre el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. S'han programat una trentena d'activitats per intentar fer entre tots una ciutat més inclusiva i accessible. Una trentena d'actes als diferents districtes de la ciutat ajudaran a difondre a Terrassa la situació de les persones amb discapacitat i la tasca que fan Ajuntament i entitats per normalitzar la seva situació. Serà el proper dissabte, 3 de desembre, coincidint amb el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. L'objectiu és aconseguir entre tots una ciutat més inclusiva i accessible. Volem posar el focus d'atenció en trencar barreres i estereotips socials vers les persones amb discapacitat. I és per això que hem triat aquest, eh, aquest lema de no em posis barreres, no et posis barreres, perquè justament el que volem és això, eh, és evitar les barreres de tot tipus el, que impedeixin la igualtat d'oportunitats i, i que evitin també qualsevol discriminació. La majoria d'activitats es farà al matí, mentre que la cluenda serà a la tarda al centre cívic Montserrat Roig, amb la lectura d'un manifest a càrrec de l'entitat Prou Barreres. Aquestes barreres no solament físiques, sinó mentals, de tot culturals, que, que impedeixen la participació amb igualtat de moltes persones. Nosaltres, el, el, fet de no participar a les barreres, la tenim que veure que la barrera és una, és una discriminació. Coincidint amb la celebració, es distribuirà la publicació de lectura fàcil del Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i Accessibilitat, un document que també es pot consultar al web municipal. A més, s'ha editat una guia amb consells de tracte adequat amb persones amb discapacitat i a les xarxes socials s'ha habilitat l'etiqueta Terrassa trenca barreres. L'Oficina Municipal d'Escolarització de Terrassa, situada al carrer de Sant Isidre, ha acollit aquest dilluns a la tarda la presentació de la Guia d'Activitats per a Mares i Pares 2017. Aquesta guia, elaborada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa, s'estructura a partir d'avui de xerrades, tallers, espais de reflexió i orientació, itineraris i visites i té un total de 60 propostes, de les quals 24 són novetats. El format, la metodologia i el contingut de les activitats formatives depèn dels objectius proposats i de les motivacions dels propis pares i mares. L'acte ha estat emmarcat dins del Dia Internacional de la Ciutat Educadora. La presentació de la guia ha anat a càrrec de la regidora d'Educació Rosa Maria Rivera, acompanyada d'Araceli Llisterri, que és membre de l'oficina Vallès Occidental de la Federació d'Associacions de Mares i Pares de Catalunya, la FAPAC. Feminisme per transformar, organització per actuar. Amb aquest lema s'ha celebrat aquest cap de setmana a Terrassa, al Casal Cívic de Sant Pere, la novena Assemblea Nacional de Dones amb Iniciativa. Aquesta ha estat la primera vegada que l'agrupació ha fet la trobada a la nostra ciutat amb la participació d'una vuitantena de persones. En els seus 25 anys d'història, Dones amb Iniciativa de Catalunya ha posat a l'agenda tots els temes que tenen a veure amb els drets de les dones. En aquest temps han aportat els valors del feminisme al carrer, amb campanyes i actuacions de tota mena i també al conjunt de les institucions. L'assemblea de dissabte ha servit per posar de manifest la voluntat de seguir treballant en aquesta línia i reelegir Cristina Bigordà com a presidenta de Dones amb Iniciativa, que ha fet la cluenda de la jornada. Sí. Dibuixos, unes sabates petites, roba, totes les pertinences d'una persona o d'una família dins d'una maleta. N'hi ha un total d'11. 10 pertanyen a refugiats actuals i una a una dona. Libertat, que va ser refugiada durant la Guerra Civil Espanyola. D'aquesta manera, tan gràfica, s'explica la situació de les persones que han hagut de fugir de casa seva per diferents motius en una mostra anomenada Derechos Refugiados, 11 vides en 11 maletes. L'exposició està promoguda per la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats de Terrassa. Aquesta activitat forma part del cicle Terrassa Refugi programat per aquests darrers mesos de l'any per la Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional. L'objectiu és donar a conèixer a la ciutadania la situació de les persones refugiades. Els visitants podran també escriure missatges a l'anomenada Tanca de la Vergonya per mostrar el seu rebuig al tracte que estan rebent aquestes persones per part dels governs de la Unió Europea. L'exposició es pot visitar a l'Arxiu Municipal al carrer Pantà número 20 fins al dia 11 de desembre. És una manera d'enfocar de, de aquest tema dels refugiats des de um, persones amb un nom, amb, amb una cara, no? amb uns objectes personals. D'alguna manera entenc que, que és una exposició que el que fa és conscienciar molt més no, que les persones que estan patint tota aquesta problemàtica dels refugiats són persones com nosaltres, amb, les seves, amb la seva roba, amb els seus objectes personals, amb les seves llibretes, i que en definitiva això fa que nosaltres ens puguem ficar més fàcilment a la seva pell i pensar que podríem ser nosaltres mateixos els que estiguéssim en aquesta situació. I per conscienciar la solidaritat ciutadana, el restaurant Tívoli de Terrassa ha recaptat 850 euros en un àpat solidari en benefici de Proactiva Open Arms. Tota la caixa del servei dels menús del dilluns al migdia, incloses les propines del personal, s'ha destinat a aquesta entitat que rescata persones al Mediterrani. Unes 70 persones han dinat aquest dilluns al migdia al restaurant Tíbul i Terrassa. El preu del cobert ha estat l'habitual, 10 euros amb 90 cèntims, però el seu gest ha servit per recollir diners en benefici de l'ONG proactiva Open Arms. Tot el recaptat amb el servei dels menús s'ha destinat íntegrament a aquesta entitat, fins i tot les propines del personal de l'establiment. En total s'han recollit 850 euros. La idea d'ajudar aquesta entitat que rescata persones al Mediterrani va començar quan el propietari del restaurant, Gustavo Benoni, va veure el reportatge astral de Jordi Évole. Tota la plantilla del local s'hi ha afegit. En aquest àpat solidari també hi han col·laborat els proveïdors de l'establiment, com Estrella d'Am o Collvera, entre d'altres, aportant productes de forma desinteressada. A més, els comensals han pogut aportar voluntàriament donatius per la mateixa entitat. El local encara compta amb una urna segellada per si hi ha alguna persona que hi vulgui col·laborar. Aquest dissabte s'ha presentat al Teatre Principal de Terrassa l'associació MUA Solidaris amb la leucèmia infantil, que fins ara treballava com a entitat solidària. La ja consolidació com a associació treballa per recollir fons destinats a la investigació d'aquesta malaltia per part de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. De la mateixa manera, l'acte també ha servit per presentar la nova campanya de l'associació, posa't el tubular buf de MUA, aquesta acció consisteix en la venda d'un redissenyat buf solidari que es pot adquirir als clubs d'hoquei de Terrassa i a diverses escoles de la ciutat. L'acte ha comptat amb la presència dels alcaldes de Terrassa i Matadepera, una doctora de l'Hospital Sant Joan de Déu i diversos representants del món de l'hoquei. Per tancar l'acte, un expacient de l'hospital ha explicat el seu cas en primera persona i Gigi i Laura han ofert un concert acústic. Les emocions i la solidaritat han estat també dos elements presents a les segones jornades solidàries del càncer infantil. L'acte s'ha celebrat aquest diumenge al Teatre Principal de Terrassa i ha comptat amb 14 actuacions musicals i humorístiques de diversos artistes. L'organitzador d'aquestes jornades ha estat Juan García, president de la Hermandat de San José de Brucena i també s'han sumat les associacions d'Adrián González, la de i Max i Oncolliga. Els diners recaptats es destinaran a l'Hospital Sant Joan de Déu per millorar les recerques del càncer infantil. Malgrat que l'impacte social és molt gran, la investigació del càncer infantil representa només el 0,03% del pressupost de l'Estat. També us expliquem que per tercer any consecutiu s'ha fet el lliurament de premis de la tercera edició del concurs Joc de paraules. Aquesta és una campanya lingüística i comercial que s'ha dut a terme entre el 2 i el 18 de novembre. L'objectiu és el de dinamitzar el comerç de proximitat del barri de Canauriell per mitjà de la llengua duna manera senzilla, divertida i lúdica. Entre tots els participants s'ha sortejat 10 guies de Fem País, amb les quals es poden triar entre 180 experiències de tota mena. La convocatòria ha comptat amb la col·laboració del Consorci per la Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí, així com l'Associació de Comerciants de Canaurell. A més, la regidora de Normalització Lingüística, Rosa Maria Rivera, ha participat en el lliurament de premis. L'acte s'ha fet aquest dissabte a l'Era de la Masia Freixa, coincidint amb la celebració del Mercat de les Pusses, que s'organitza el darrer dissabte de cada mes al Parc de Sant Jordi. La terrassenca Vicky Lossada ha rebut el premi que l'acredita com a millor futbolista catalana de la temporada durant la cinquena edició de la Gala de les Estrelles del Futbol Català que s'ha fet aquest dilluns a l'antiga fàbrica Estrella d'Am de Barcelona. La jugadora de Terrasenca, que la temporada passada va guanyar la Copa amb l'Arsenal Ladies Anglès i que ha tornat al Barça, va rebre el 56% dels vots del jurat. En categoria masculina, el guardó se l'ha emportat Gerard Piqué, mentre que el tècnic del Manchester City, Pep Guardiola, ha estat designat millor entrenador. Felicitats, doncs, a Vicky Lossada per aquest reconegut guardó. Parlem ara de Waterpolo. El Club Natació Terrassa ha signat contra el Club Natació Sant Andreu la sisena victòria consecutiva. Un bon segon quart li permet imposar-se 9 a 7 i emportar-se els 3 punts. El conjunt a Garenc és ara segon a la classificació, empatat amb el Club Natació Sabadell i a 3 punts del líder, com sempre, l'Atlètic Barceloneta. El Club Natació Terrassa segueix amb una ratxa extraordinària de victòries. En són sis ja de consecutives que deixen el conjunt de Didac Covacho, segon a la classificació, empatat amb el Club Natació Sabadell i a tres punts de líder, l'Atlètic Barceloneta. La darrera víctima del Natació ha estat el Sant Andreu, que ha caigut a la piscina de l'àrea olímpica per 9 a 7. En el primer quart s'han pres moltes precaucions defensives i només s'han vist dos gols, un per banda. Ha estat el segon quart quan el Natació Terrassa ha fonamentat la seva victòria amb un parcial de 4-1 gràcies a les dianes de Sánchez, Aguilar, Granados i Alarcón. El 5 a 2 a la mitja part deixava un partit que ja feia baixada per als locals, però el tercer quart el camí s'ha tornat costerut. El poc encert ofensiu ha permès al Sant Andreu retallar distàncies i posar un inquietant 5 a 4 a l'inici de l'últim quart, un últim quart en el que el natació ha despertat a temps i ha aconseguit gestionar l'avantatge fins al 9 a 7 final. La ratxa de victòries no hauria d'aparellar el proper cap de setmana. El natació visitarà la piscina del Cue, el Club Natació Molins de Reis Sintàgmia. L'equip femení del Club Natació Terrassa, per la seva banda, no va poder sumar diumenge els tres punts a la piscina de la Sirena Mataró. Era un partit difícil, atès que les noies de Xavi Pérez jugaven contra l'actual campió de la Lent Trophy i de la Copa de la Reina. La primera meitat va ser molt igualada i amb pocs gols. Al tercer quart, el Club Natació Mataró va agafar un avantatge definitiu que li permetria emportar-se el partit per 9 a 6. Tot i la derrota, el Club Natació Terrassa segueix a la part alta de la classificació. És quart amb 10 punts. La festa major de Terrassa ha estat guardonada com la millor programació de música d'una festa major de Catalunya en els Premis Arc, que s'han lliurat aquest dilluns a la nit a la Sala Bars de Barcelona en una gala conduïda i presentada per l'humorista Peyu. El gruix de la indústria musical del directe s'ha reunit en una de les cites més importants del calendari musical del país. La gala ha entregat 17 premis. Els premis ARC també han distingit Love of Lesbian, Els Catarres, Sopa de Cabra i Manel. Pel que fa a gires de festa major, Oques Grasses ha estat premiat en l'apartat de temes propis. El Cotxe Rojo en la secció de versions o tributs i cimarrón entre els grups de ball. El tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado, ha estat l'encarregat de recollir el premi que reconeix l'Ajuntament de Terrassa com a millor programació musical d'una festa major durant l'any passat. La nova programació del Teatre Auditori Sant Cugat portarà 10 espectacles de teatre, 9 concerts, òpera, dansa i i altres espectacles entre el febrer i el maig de l'any vinent. La programació s'ha presentat aquest dilluns en un acte amb la presència d'alguns dels seus protagonistes l'obra una altra pel·lícula de la Brutal. Les actuacions de Rosario Berto, el musical de Lucrècia, una bruixa a Barcelona, i l'actuació d'Antonio Díaz, del Mago Pop, així com la presentació del nou espectacle del Víctor Ullate Vallet, són algunes de les 35 propostes de l'equipament per a la segona meitat del curs. L'espectacle que més alegria es m'ha donat a la meva vida, que l'hem fet més de mil cops en aquests tres anys, que l'han vist més de 600.000 persones, que és una barbaritat. I per mi és un orgull eh, despedir-ho aquí, a, a, Sant Cugat, perquè aquí, aquí va començar tot. Fer una programació de Sant Cugat, però oberta per tot el món. I tot el món pugui actuar a Sant Cugat. I tot el món, tant de bo pogués anar, eh, tota la gent de Sant Cugat, els artistes de Sant Cugat, pogués anar pel món. Aquest seria el gran projecte. La temporada començarà el 30 de gener amb l'espectacle Guillem Albà i la Marabunta, que serà oberta a tothom i amb entrada lliure. La venda d'abonaments comença dimarts 13 de desembre i la general a partir del 20 de desembre. La sala de conferències de l'Escola Industrial de Terrassa ha estat escenari aquest dilluns a la tarda d'una xerrada que ha tingut com a protagonista l'actriu Montserrat Carulla. Sota el títol de Montserrat Carulla i la vida, la presidenta d'actes Ana Maria Massacs ha conversat amb l'artista sobre les vivències d'una gran actriu compromesa amb la seva professió i el seu país. Montserrat Carulla té en l'actualitat 86 anys. L'actriu barcelonina ha estat reconeguda amb el Gaudí d'Honor i amb el Premi Creu de Sant Jordi Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya. L'activitat havia estat organitzada per l'associació Actes. Es tracta d'un col·lectiu que està format per alumnes i exalumnes de la Diplomatura per a Majors de 55 anys Ciència, Tecnologia i Societat, que es cursa des de l'any 2007 a la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. Érem de les niñas pobres perquè no pagàvem res. la Només guanyava quan es parla de medalles i de diploma. L'atri de l'Ajuntament de Terrassa va acollir el passat dissabte a la tarda el comiat dels gegants i gegantons de l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya. Les dues parelles de figures han passat l'any aquí, i és que Terrassa ha estat, aquest 2016, ciutat gegantera. Per acomiadar-los, els geganters de Terrassa els van fer al Raval de Montserrat un acte d'homenatge amb una mostra de balls. Després de tot un any representant el món geganter, l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya, amb la custòdia de Treball i Cultura, el Pau i l'Alegria, ha tocat a posar punt final al seu trajecte. els gegants que s'acomiaden de Terrassa i nosaltres també ens acomiadem de l'informatiu al dia. Agrair-los l'atenció dispensada durant tota aquesta estona. Que vagi bé. Bona tarda.